amb el Marc Güell, hem recollit algunes de les preguntes, preocupacions que ens heu manifestat. Tenen a veure amb vídeos com aquest. Lo que no es justo es que salgas a correr, gilipollas, poniendo en riesgo a la policía, boba. ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¡Ayuda, dice! Todos aquí metidos. Una setmana ja. O sigui, aquests dies estem veient com apareix una mena de vigilant del poder, que no és la policia, sinó que són els propis veïns, persones que estan controlant els moviments que fan alguns membres d'aquesta població, si es salten o no el confinament. Exacte. Podem dir, de fet, que hi ha dos tipus de veïns, els que simplement miren per la finestra i miren si el seu veí està complint o no amb el confinament, i després hi ha els que fan un pas més, els que decideixen denunciar aquests veïns que, segons ells, creuen que surt massa cops al carrer. Alguns d'aquests casos els ha compartit a la xarxa el Miquel Ramos, company periodista, a qui saludem. Miquel, què tal? Bon dia, com estàs? Hola, bon dia, què tal? Com portes el confinament, tu? Bé, aquí estem, com podem, intentar solucionar tots els problemes de feina que tenim totes i tots, i bé, aquí estem. Fantàstic, doncs mentre estiguis aquí i estiguis intentant solucionar problemes és fantàstic. Miquel, això que deia, al final estem veient com hi ha un altre vigilant que no ens esperàvem, que és la pròpia ciutadania, que estan actuant com la policia, no? Sí, jo crec que d'alguna manera s'ha d'entendre també que el relat que es transmet també des de diguem, els responsables polítics, no? Amb aquesta retòrica quasi belicista, no? I aquesta també crida a una responsabilitat extrema, no? De la que poques vegades, no? Estem acostumats a aquest llenguatge, a veure militars al carrer, no? A veure tants controls policials, doncs sí que crea aquest estat de por, d'alerta, d'alarma, que la gent assumeix un paper que jo crec que no li correspon, i és estar fent de vigilant als balcons a veure qui surt i qui no surt, no? Això, amb el temps, jo penso que és una mica perillós si assumim aquest paper de que totes i tots som potencials policies que hem de vigilar a veure què fa el veí, no? Jo penso que això no ens toca aquest paper, no? Hem rebut diferents consultes. El que farem, Miquel, és formular-les i així també ens pots donar el teu punt de vista. Comencem per la primera, Marc. Doncs mira, la primera justament la compartia Miquel a les xarxes. Hem vist que has compartit el cartell d'un veí que amenaçava de denunciar els seus veïns, i atenció per les raons. Diu, per què no surten al balcó a aplaudir els sanitaris, però sí que surten a passejar el seu gos de manera exagerada. Això, d'entrada, és un cas de persecució d'un veí cap als altres, no? Absolutament, és a dir, això està totalment fora de lloc, i a més crec que és una absoluta aberració, no? Que els ciutadans i les ciutadanes ens veiem amb l'obligació de controlar què fan els veïns. Em recorda a altres episodis de la història poc amables, no? I pense que, clar, aquí el perill moltes vegades és que, sobretot quan hem vist les imatges dels abusos o les actuacions desmesurades de la policia, moltes vegades el que preocupa, a més d'aquesta pràctica il·legal, recordem que els abusos policials són contraris al protocol, és els aplaudiments dels balcons. Penso que aquesta extralimitació que fa la policia en aquest sentit, o aquest missatge que llança la ciutadania aplaudint aquests comportaments, doncs no fan cap favor ni a la legalitat ni tampoc a la pròpia democràcia, no? Als drets civils i a les llibertats públiques. Hem rebut també missatges d'espectadors que denuncien precisament això que veiem en aquestes imatges, abusos policials, Marc. Sí, en aquest cas, des de Bonmatí, a la comarca de la Selva, ens diuen això. Diu, la meva mare té un 34% de discapacitat i viu a Girona, a 12 quilòmetres de Bonmatí. Ahir, després de portar-li la compra a casa, la policia local em va parar i em va denunciar perquè, segons ells, estava fent la compra molt lluny del meu poble. Aquest, Miquel, seria un cas d'abús policial? És a dir, com hauríem d'entendre l'abús policial en el context on estem? Bé, l'abús policial cal entendre'l quan els agents de l'ordre s'extralimiten de les seves funcions. És a dir, que hi hagi una situació excepcional no vol dir que s'hagin suspès les llibertats públiques, no? Ni els drets civils. Per tant, qualsevol actuació contrària al protocol policial convencional, en aquest cas estaria traspassant aquesta línia de la legalitat. I cal recordar que els agents estan entrenats i tenen aquesta funció i han de ser els més responsables a l'hora de fer complir la llei i complir-la ells mateixa. Per tant, la gent que està aplaudint aquests comportaments dels agents de la llei està aplaudint il·legalitats, per molt que es pense que està defensant la llei, no? És tot el contrari, no? Està defensant actuacions desmesurades. I a més recordem una cosa, els agents de la llei s'estan enfrontant a persones que van per el carrer
carrer. No és un atracament, no és una situació de risc per a la seguretat amb armes o amb una situació complicada, sinó és una persona que va per el carrer. Li demanen els papers a veure si està o no, és a dir, si està, diguem, justificada la seva presència al carrer o no. Per tant, no pense jo que en aquest sentit siga necessària la força que estem veient en molts casos, no?, a l'hora de detenir algú o de determinades actuacions que dius, escolta, sembla que aquí no feia falta tot això. Un altre cas que hem caçat a Twitter. I Déu-n'hi-do, diu, estic destrossada, diu, m'ha parat la Guàrdia Civil mentre estava al carrer, els he ensenyat els documents que acrediten que tinc trastorns psiquiàtrics i que per això se'm permet sortir a zones poc transitades. La seva resposta, diu, ha estat que tots estem angoixats dins de casa, que si em creia superior als altres per estar boja. Miquel. Sí, vull dir, jo he llegit ja diversos casos de persones amb autisme, per exemple, que han estat, que estan autoritzades, no? Hi ha problemes també psicològics, no?, que estan autoritzades per a sortir al carrer per raons òbvies, també, de salut, i que han sigut insultades pels veïns, no? És a dir, això, a més, pensem molt bé que aquestes persones estan patint una situació terrible, també, a més del confinament que patim tots i totes, no? Aquestes malalties o aquestes circumstàncies especials, doncs les fan encara molt més vulnerables. Per tant, s'ha de vigilar molt, s'ha de cridar a la serenitat i a la calma, que no som policies, les persones no hem d'exercir aquesta funció i que la força pública ha de tenir les eines i la pròpia mà esquerra, no?, per a saber dirimir aquestes situacions. De fet, l'altre dia en un foro policial vaig adjuntar una captura on es cridava des dels mateixos policies a la calma, no?, per l'allau d'imatges que s'estaven donant, no?, a les xarxes amb casos d'extralimitació i, a més, amb això, no?, amb els linxaments de la Gestapo del balcó, que s'està dient, no?, que s'està... La Gestapo del balcó, sí. Sí. Ja té nom i tot, la praxis. De seguida passem més consultes, més reflexions, més situacions que ens traslladen els espectadors, però abans està compareixent Fernando Simón en aquesta roda de premsa. Lidera l'estat d'alarma a Espanya i estàvem parlant també coses de la vida amb Miquel Ramos, periodista, que aquests dies ha compartit a la xarxa alguns casos d'actuacions policials qüestionables, situacions que ens fan arribar a través de les xarxes socials als nostres espectadors i que li posem en coneixement perquè ens pugui fer la seva valoració. Marc, per exemple, la Maria ens ha fet arribar una queixa per WhatsApp. Exacte, diu, soc negre, anava en bicicleta a la feina i portava un justificant de l'empresa. La Guàrdia Urbana m'ha parat dient-me que no està permès anar d'excursió durant l'estat d'alarma, que el pròxim dia em multaran. La Maria, per tant, es pregunta de forma retòrica si això li hauria passat a algú que no fos negre, Miquel. SOS Racisme acaba de publicar un comunicat després d'un cas molt violent que hem vist a Bilbao, on un home que tenia problemes psíquics estava al carrer i va sortir la seva mare, són d'origen àrab els dos, i van ser detinguts i van ser agredits per la policia, que no va saber tractar aquesta circumstància. Ha tret un comunicat, vull dir SOS Racisme, perquè no és el primer cas que persones racialitzades han trobat amb actuacions policials desmesurades que, tot i que són habituals també per les identificacions per perfil ètnic, no?, i moltes vegades el control policial sobre aquests col·lectius, però també durant aquestes circumstàncies s'estan accentuant, no?, i els oblidem, no?, moltes vegades que clar, suposes que no va anar a treballar perquè és negre, no?, doncs aquestes circumstàncies també surt el racisme, no?, i també surt el classisme, també volia dir, perquè la majoria dels vídeos que estem veient són a barris populars, són a barris obrers, no són a les urbanitzacions o als barris alts de les ciutats, no? Llavors, evidentment, jo crec que aquesta situació excepcional té aquest perill, no?, aquest autoritarisme moltes vegades que l'han patit i l'estan patint els col·lectius més vulnerables i, lògicament, doncs, el racisme en aquest sentit, no?, doncs, també és un dels factors on en aquestes circumstàncies doncs, aflora d'una manera més visible, no?, sobretot. Un altre espectador, la Rosa, a través d'un vídeo, Marc. Sí, la Rosa Navarro Moles, des de Castellví de la Marca, l'Alt Penedès, ens enviava aquest vídeo. Hem anat al banc a treure diners per anar a comprar. No poden anar tots dos junts al cotxe, eh? No, és que tinc certificat conforme estic incapacitada, eh? S'ha d'anar darrere i un davant. I si ell pot anar a comprar i treure els diners, no poden anar tots dos. És apropiada aquesta resposta, Miquel? Jo penso que no. A veure, jo penso que les forces i cossos de seguretat de l'Estat, tot i que aquesta situació és excepcional, cert, i que moltes vegades entenc que és complicat a treure diners per anar a comprar. estar amb tot això, però sí que és cert
que han de tenir clars els protocols i clar que en aquestes circumstàncies on hi ha un permís, on hi ha una situació especial, és com el cas del ciclista que vam veure al País Basc la setmana passada, no? Que li deien que no podia circular en bicicleta per anar a treballar, i sí que es podia circular en bicicleta per anar a treballar, i més per una carretera no hi havia ningú. És a dir, aquí demanaríem una miqueta de calma. Jo penso que és positiu que les forces i cossos de seguretat de l'Estat tinguin aquesta mà esquerra en aquest sentit i sàpiguen que hi ha circumstàncies especials que moltes vegades semblaran que estan fora de lo acceptable, diguem, per a sortir al carrer, però que ells són persones i han de raonar i han de saber tractar aquestes situacions d'una manera una miqueta més comprensiva, no? I sempre aplicar el menys possible, no? Les mesures coercitives que s'estan proposant, no? Des de l'administració. Jo penso que confiem una miqueta en que siguin mínimament responsables a l'hora d'aplicar aquestes mesures, no? Miquel Ramos, periodista, company, gràcies per acompanyar-nos aquest matí a Planta Baixa. Una abraçada. A vosaltres, salut. Saludem a aquesta hora el